En les últimes hores hem recuperat el sol. Podem dir també que ha tornat el fred. El descens de les temperatures durant la nit i matinada ha sigut notable, molt marcat en zones del nord i en punts de l'interior. Temperatures entre 8 i 10 graus més baixes que les d'ahir. A les zones de la costa, fruit de la influència de la mar, les temperatures han baixat 2, 3, 4 graus i apenes un parell de graus a les zones més costaneres del sud de la comunitat, on ahir les temperatures quedaren entre els 12 i els 13 graus i avui encara han tocat els 9, els 10 o els 11 graus. I a les comarques més centrals, temperatures també 2, 3, 4 graus més baixes que les d'ahir. Destacar les fortes gelades que de nou hem tingut en punts del nord de Castelló, interior i nord de València. Un dia que comença amb presència encara d'alguns núvols al sud de la comunitat, núvols baixos que poden deixar algun plogim al llarg del dia. Tenim una borrasca situada més o menys a la zona de l'Estret i des d'ahir envia núvols encara amb activitat en punts de Granada, de Múrcia, d'Almeria, o potser toquen també el sud de la comunitat valenciana. Avui hem començat el dia amb un ambient prou més fred. Les temperatures màximes, en canvi, pujaran. Esperem unes temperatures màximes que podran tocar els 15 i fins i tot els 16 graus en punts de la costa i al sud del territori. Un dia assolellat bàsicament des de primera hora del matí a Castelló, a València, a bona part d'Alacant, només amb aquests núvols baixos que toquen punts del Baix Segura, les valls de Vinalopó, poden tocar també punts de l'Alacantí, però en principi apenes podien deixar algun ruixat de caràcter molt dèbil. Demà dijous encara es manté la nuvolositat afectant el sud de la comunitat. Encara podia caure alguna goteta, però en conjunt hem de parlar de temps estable, assolellat, amb temperatures que encara podien baixar un poc més per la nit. La pròxima nit tornarà a ser freda, caldrà abrigar-se a primera hora del matí perquè el començament del dia també serà fred, però al centre de la jornada les temperatures quedaran com les d'avui o fins i tot una miqueta més altes. I de cara al cap de setmana hem de parlar de sol, d'estabilitat, de temperatures baixes per la nit, es mantindran en els valors d'avui, els valors de demà, gelades a les zones més interiors, temperatures per davall de 5 graus en punts de la costa, però pensem que tant divendres com el cap de setmana, tot i la presència d'alguns núvols en punts de la costa, d'algunes boires, en conjunt seran dies de sol i de temperatures cada volta una miqueta més altes al centre del dia.